Bona tarda! Tots sabem que quan comencem a descobrir el nostre entorn, ja de ben petits i petites, el que fem és tocar-ho tot. Volem saber de què està fet el que ens envolta. Quina forma té? Quina textura? Això que anomenem matèria o materials configura l'entorn en el que vivim. Cada dia ens vestim i sentim l'escalfor de la roba. Un jersei que pica, una etiqueta mal tallada... Ho toquem tot. Ara bé, i si us digués que existeixen materials que no podem tocar? De fet, no els podem ni veure. Són els anomenats nanomaterials i es caracteritzen perquè són tan petits que són invisibles a l'ull humà. Doncs bé, resulta que jo conec un nanomaterial que és més dur que el diamant i alhora flexible. Què me'n dieu? Us estic parlant de màgia? No, us parlo del supergrafè. Uau! Què és això del grafè? Doncs és un supermaterial. I els que el coneixem, ens encanta. Ara bé, quants de vosaltres n'heu sentit a parlar mai del grafè? Un, dos, tres... Ben poquets, no? Val, doncs per introduir-vos-el una mica, anem a veure de què es compon. Si agafem una petita porció de grafè, veurem que està fet de carboni. Només carboni. Si alguns de vosaltres no sabeu ben bé què és això del carboni, no patiu. Us el podeu imaginar com un totxo. Bé sabeu que quan tenim una pila de totxos podem construir una paret i en fer-ho col·locarem els totxos formant un patró igual en tota la superfície. Val, doncs el mateix passa amb el carboni en el grafè. L'única diferència és que aquest totxo és esfèric i que el patró és hexagonal, com per exemple una tela de galliner. A més, el grafè és sostenible perquè el carboni és tan abundant a l'escorça terrestre que resulta inesgotable. O sigui, què? Sí, sí, ho heu sentit bé. És o no és un supermaterial? Sí, oi? Doncs llavors, com és que la majoria de vosaltres no el coneixeu? Doncs és, bàsicament, perquè el grafè és molt nou. Fa molt pocs anys que es va descobrir i encara es troba en la seva infantesa. Ara bé, el que jo faig a la meva tesi no passa en entorns com aquest, sinó en entorns com aquest altre. Perquè l'objectiu principal de la meva tesi és revalorar la comunicació del grafè a través de metodologies de disseny participatives. Sí, sí, i no em mireu així ara, perquè sabeu de què estic parlant. Vosaltres ja coneixeu el meu amic grafè, oi? Val, doncs el que jo faig és analitzar com s'està comunicant tot el coneixement sobre el grafè i alhora creo noves vies de comunicació. És a dir, aporto valor a aquesta comunicació. I com ho faig? Doncs a través de metodologies de disseny, que no són més que tècniques i eines que em permeten crear experiències participatives on qualsevol persona de qualsevol àmbit pot aprendre què és el grafè de manera senzilla i divertida. I així passar de no entendre res a saber-ne de grafè. Moltes gràcies.